L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Dimecres 26 de juny a les 10 de la nit o el diumenge dia 30 a la mitjanit podreu escoltar els següents especialistes. Raúl Martínez, doctor en Ciències de la Comunicació, ens parlarà de minories i mitjans de comunicació. Toni Moyano, de l'Associació de Radioaficionats Minusvàlids Invidents de Catalunya, donant un cop d'ull a l'actualitat de la radioafició. Ramon Sangüesa, doctor en Informàtica d'Equipo Cafeïna, repassarà l'actualitat de la intel·ligència artificial, de la creativitat digital durant tot aquest mes de juny, que hi ha hagut moltes iniciatives a la ciutat de Barcelona. Lluís Segarra, de Guia de la Ràdio, donarà notícies i informacions del sector radiofònic a l'estat espanyol. El professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals de Blanquerna, Jaume Benet, ens presentarà una nova càmera fotogràfica molt innovadora. La tecnologia social ens arribarà de la mà de David Gómez de Teixidora.net. Tot això a l'Altra Ràdio de Ràdio 4. Podeu escoltar-nos per les freqüències de Ràdio 4 o bé a la carta a través del nostre podcast dins el web de Ràdio Televisió Espanyola. Tots els enllaços a les xarxes socials del programa els trobareu a altraradio.cat. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.